Foment del Treball ha impulsat un manifest per tal que ens centrem en la recuperació econòmica i oblidem l'aspiració política de la majoria dels catalans expressada a les urnes, la independència de Catalunya. El que no són pessetes, són punyetes, pensen aquests dirigents de Foment amb la mentalitat del carcamal. Volen que treballem, paguem i callem, mentre ells mantenen els seus privilegis i garanteixen que Catalunya continuï sent una colònia i també la mamella d'Espanya. El seu discurs ha estat comprat per tota una sèrie d'entitats i associacions empresarials i és el discurs que cal acabar amb la crisi i de la independència ja en parlarem i ningú gosa contradir-los, com si els catalans fossin tan rucs de no saber fer dues coses alhora i quan a més sabem perfectament que sense la independència viurem en una crisi permanent. I és que no hi ha pitjor crisi que la de dependre sempre dels capricis o la voluntat d'uns altres. I cal recordar que Israel va fundar el seu estat l'any 1948 mentre anava acollint en el seu territori a una quantitat immensa de jueus pobres i desgraciats que havien aconseguit sobreviure a l'Holocaust. I a Israel llavors no tenien ni prous habitatges, ni prou diners, ni prou serveis. Allò sí que era una crisi en majúscules, econòmica i humanitària, però la van superar a còpia d'independentisme, perquè sabien que sense ser amos a casa seva no podien salvar-se. Si ells ho van fer en condicions molt pitjors que les nostres, els catalans també ho podrem fer. Prenguem bona nota de l'exemple d'Israel.